Al jovent ens agrada fer esport i mantenir-nos en forma, anar de festa, i és la cosa que normalment més se sap, i mantenir relacions socials amb altres joves. Llavors, partint d'aquestes tres motivacions, vam començar a idear un projecte que servís per celebrar que el Moianès és comarca, som comarca, després de molt i molt temps de feina de molta gent, per celebrar-ho vam arribar al Moianès Round Fest. La ruta del Tuxol, Cavirol i la Guilla, que són tres animals que són presents en la fauna del Moianès autòctona. I aquests tres animals, que heu pogut veure en el logotip, són els tres perfils d'activitats que es van dur a terme al Moianès Round Fest. El Tuxol representa els àpats populars i tot el que és cultura, activitats culturals. El cabiral, un animal més esbel, representa el que són les caminades i l'esport i la guilla representa totes les activitats de nit i de de campades i tot això. Anar a diferents a diferents empreses, el, el Consorci del Moianès ens va donar un cop de mà amb el tema de la publicitat i i després doncs ven de diferents empreses alimentàries, que el Moianès doncs és una una comarca doncs que hi ha molt molt tema agroalimentari i els hi vam demanar doncs, aviam què ens podien oferir. No? Els ens presentàvem el projecte, els ensenyaven, els hi feia molta il·lusió doncs, que es pogués celebrar aquesta, festa, aquesta gran festa major del Moianès i tots ens van col·laborar doncs, de bon grat. Molt bona rebuda per part dels ajuntaments, les empreses i tothom qui ha col·laborat en fer possible el Moianès Round Fest. Eh, ha complert tots els objectius, sobretot el de crear una xarxa entre el jovent de la comarca una alternativa saludable a l'oci tradicional. Som molt de la base en què parlava abans el Daniel. No, no, fem una inci... no incidim en el consum de drogues directament, no anem a dir que no es consumeixi, sinó que és un espai on no, consumi, on no es pot consumir. Després, l'optimització d'espais. En el primer moment que es planteja Nits Insòmnia, tothom tenia por que, que havíem de crear espais. O no, teníem centres cívics, les biblioteques, eh, el CRAG, eh, els espais esportius, els mateixos, les mateixes places de la ciutat i un programa de ciutat. Això és molt important per nosaltres. Sempre hem volgut implicar a tot i que oblidarem el al Departament de Joventut, hem volgut implicar altres departaments, com és el cas que ha dit abans d'esport, però també d'ambient, patrimoni, espai públic, entre d'altres. Però també entitats, com per exemple aquest any participa als castellers, han participat els diables de Cornellà, les entitats esportives i els joves. Com a punt fort és la implicació d'altres departaments i d'entitats que estem aconseguint que sigui un projecte de ciutat no només d'alguna cosa que fan el Departament de Joventut sinó que ho fem tots. La difusió que sigui molt important la implicació dels joves la boca a orella funciona molt més que jo, que nosaltres diguem al Twitter tot el dia o al Facebook continuar fent recerca d'entitats que puguin participar-hi i fidelitzar col·lectius. La regidoria de joventut no només treballa a institut i a l'espai jove, no? sempre defensem que la nostra feina va molt més enllà d'aquestes aquest, parets però, i per tant fem actuacions al carrer i intentem estar presents a altres llocs, però sí que ens trobem que ens facilita molt la feina el fet de poder anar a l'institut i tenir l'espai jove. Què passa? Que a l'espai jove venen sobretot persones joves de 12 a 18 anys, per tant sempre tenim una dificultat molt gran arribar a persones de més de 18 anys. Aquesta exposició en un primer moment només érem joves d'enferrats i la tècnica que estàvem allà intentant debatre què hi posàvem, què no, què hi definíem i què no i per fer-ho d'una manera més transversal doncs vam decidir enviar una enquesta a totes les entitats de Palau, aviam quins eren els temes que més interessaven. A la, a la fi va sortir el tema gènere i vam acabar decidint fer una exposició per a les activitats de festa i el sexisme en l'oci nocturn van sortir bueno, tota una exposició de nou plafons, crec que són, i, a la, i a, es va tenir acabada per la festa major del 2015. Llavors, dins d'aquesta exposició hi ha ja també un manifest eh, que vam exposar de, durant els primers concerts de festa major. El bus nocturn el vam posar en funcionament el 2008, Aleshores, la finalitat que té aquest servei és que els joves es puguin desplaçar eh, als actes d'oci nocturn, no? concerts, concerts, festes majors que els hi pugui interessar, i evidentment reduir els possibles accidents de trànsit degut doncs, a la conducció sota els efectes del consum de drogues. Una de les coses que ha anat evolucionant, que primer algun era de, de pagament, sí. molt, potet, molt poquet però de pagament, i ara són gratuïts i això facilita les coses el que pretén és prevenir, intervenir i gestionar conflictes entre, les, entre els assistents que poden afectar la convivència i bon funcionament de l'activitat, eh, evitar que els conflictes es converteixin en enfrontaments violents i destrucció entre les parts, actuar davant situacions conflictives latents o visibles de violència per evitar la seva escalada i si es pot també intervenir inicialment per evitar doncs, la intervenció de la policia local. No? mediadors, gent jove, educadors joves, durant aquests esdeveniments, que treballen en xarxa, tant amb el regidor d'escenari, és a dir, amb els productors de l'activitat, i també amb la policia local, fent trobades tècniques i fins i tot amb els serveis preventius, sigui sí. protecció civil o, o els serveis d'ambulàncies. Es fan reunions prèvies, tothom es coneix les cares, es treballa molt en xarxa, la policia s'aparta una miqueta i el, el primer conato de petit conflicte aquestes persones intervenen és molt interessant que siguin persones de, del territori perquè molts dels joves els coneixeran, dels i les joves. Aleshores, eh, aquests, aquests educadors, aquests mediadors, eh, si podem, en formació concreta de mediador, doncs frenen un, un primer cop. I si la cosa va més, en seguida s'avisa la policia. Doncs us volíem doncs, agrair a tothom la participació. Crec que per part de la, de la Diputació doncs, fer avui aquesta jornada tenia molt d'interès per, per aquest nou mandat no? de començar a treballar també amb, amb temes que havíem treballat feia molts anys i que potser s'havíem quedat una mica amb, en segon pla i creiem que totes les, totes les alternatives, tot, tot el que fa referència a l'oci nocturn i sobretot a l'oci nocturn alternatiu amb joves, és una de, les, uh, de les qüestions que preocupa molts de municipis. Preocupa regidors, preocupa tècnics i preocupa els joves.